Per entendre millor l'experiment de Michelson Morley, suposem que nosaltres, els observadors, som una espècie de senyors en tres dimensions d'un món en dues dimensions, que és això que es veu aquí. En aquest món tenim un barquer que està a les nostres ordres i que pot remar a 5 km per hora en una bassa d'aigua. Un dia, per passar l'estona i per entretenir un poc el barquer, li ordenem al barquer que travessi aquesta extensió d'aigua en aquesta direcció transversal que marquem aquí, és a dir, que vagi i torni. Clar, si el barquer és capaç de córrer, de remar a 5 km per hora i aquesta extensió d'aigua té una amplada d'un quilòmetre, ara va veure que aquests 2 quilòmetres li consumiran 2/5 parts d'hora, pensant nosaltres. Ho feim, és a dir, el barquer ho fa, nosaltres mesuram el temps i observam, amb sorpresa, que el barquer se torba mitja hora a fer el trajecte, cosa que ens sorprèn. Repetim l'experiment, que és el que correspon fer quan els resultats són sorprenents, com és el nostre cas, per estar segurs que està ben fet, comprovant que la segona vegada també es torba mitja hora i ho anotam. Fet això, li ordenem al barquer, sorpresos per part nostra, que giri 90 graus i baixi i pugi durant un quilòmetre per damunt d'aquesta extensió d'aigua. Lògicament també, com que són 2 quilòmetres, hauria de torbar-se 2/5 parts d'hora. O, si se repeteix el mateix fenomen d'abans, mitja hora. Per tornar a observar amb molta més sorpresa que es torba 5/8 parts d'hora. Com a lògic repetim l'experiment i es repeteix el resultat. Cercant una explicació en aquest comportament aparentment anòmal, tot això se'ns acut una bastant bona, i és que aquesta extensió d'aigua d'aquí no sigui aturada, sinó que realment sigui part d'un riu que es mou a 3 km per hora en aquest sentit, cap a l'esquerra, que observa això. El nostre barquer, per complir les nostres instruccions, ha observat que si es dirigís directament cap a l'altra vorera, el corrent del riu el rossegaria cap a l'esquerra. Aleshores, per anar a parar exactament on li demanem, ell es dirigeix cap aquí, en els seus 5 km per hora, i aquesta velocitat amb un angle combinada amb els 3 km per hora a que es mou el riu cap a l'esquerra, el farà travessar transversalment el riu. És clar, com que això que estan marcant ara és un triangle rectangle, és clar que aquest costat d'aquí serà 4 km per hora, és a dir, que la velocitat transversal que correrà la barca serà 4 km per hora. Això és un triangle egipci amb els 3 costats en progressió aritmètica rectangle i també n'hi ha un així. Per Pitàgores poden treure immediatament aquest valor. Per tant, la velocitat real del nostre barquer serà 4 km per hora. Així és lògic que si la velocitat real és 4 km per hora, és igual a 4 km per hora, s'hagi torbat mitja hora anar i tornar. És un quart d'hora per pujar i un altre quart d'hora per baixar. Per tant, el temps total és mitja hora i aquesta vegada sí que coincideix amb els nostres càlculs. Ara anem a veure aquesta baixada i pujada del riu. Quan baixa, la velocitat que es mou la barca serà els 5 km per hora del nostre barquer més els 3 km per hora que li porta el riu, és a dir, 8 km per hora. Si són 8 km per hora, el temps de baixada, l'apuntarem aquí baix, serà una 8a part d'hora. I llavors tornarà. Però quan torni, el corrent del riu s'oposa al moviment del barquer. Quan torni cap aquí, el corrent del riu s'oposa al moviment del barquer. I si s'oposa al moviment del barquer, la velocitat que durà per pujar serà 5 menys 3, és a dir, 2 km per hora. En aquest cas, el temps de pujada serà mitja hora. Aleshores, el temps total, en aquest segon cas, de circular en contra i a favor del corrent del riu, aquest segon temps total serà una 8a part d'hora més mitja hora, 5 8enes parts d'hora. Aleshores, l'explicació d'aquest comportament aparentment anòmal de la barca del nostre barquer té explicació sempre que tinguem en compte que no es mou sobre una superfície que està aturada, sinó sobre una superfície que està en moviment.
Aquest raonament i aquestes observacions traslladades en el moviment d'ones és el que va donar origen a l'experiment de Michelson-Morley. Ells pretenien, fins allà on nosaltres sabem, totes les zones, fins on sabien en aquells moments en què va tenir lloc l'experiment a finals del segle XIX, totes les zones es desplacen sobre algun mitjà, per exemple sobre aigua, o es desplacen en aire, zones de so, i aquest mitjà és el que les dona suport i les dona una velocitat característica. Per extensió, es suposava que el llum també es movia sobre algun mitjà. Aquest mitjà el digueren èter, un mitjà que hauria de ser extraordinàriament lleuger, ja que si no ho fos, els planetes, en la seva circulació entorn del Sol, acabarien per aturar-se, i dèiem els planetes per no dir tots els cossos que hi ha a l'espai. Això no passava, és a dir, no s'aturaven, aleshores, lògicament, l'èter havia de ser terriblement lleuger, eteri, seria la paraula correcta. El que intentaren aquests dos senyors, Michelson i Morley, és dirigir un raig de llum cap a un mirall semireflectant, que és aquest d'aquí, el diguem mig reflectant. Això vol dir que part del llum passa, part del llum es reflecteix. Estava col·locat en un angle de 45 graus respecte de l'origen del llum. Quan el raig de llum incident hi va arribar, una part es desplaçar per amunt on trobar un mirall, un segon mirall, aquest perfectament reflectant, i va ser reflectit i tornar a arribar al mirall semireflectant, i l'altra meitat del raig travessar el mirall semireflectant, acabar per trobar un altre mirall perfectament reflectant i tornar arrere. En tornar a incidir sobre el mirall semireflectant va succeir el mateix que havia passat la primera vegada. Una part del llum va rebotar i l'altra va travessar per avall. Els dos raigs de llum, el que venia d'aquí dalt i el que venia d'aquí, se trobaren aquí, anaren per avall i foren observats amb un telescopi per veure'n l'interferència. Clar, aquest experiment es va repetir girant tot l'aparell i es va repetir diverses hores del dia i diversos dies de l'any al llarg d'un any sencer. Si hi hagués hagut èter circulant, per exemple, en qualsevol direcció és igual, suposem que fos, agafem un altre color perquè quedi més ben marcat. Suposem que l'èter hagués anat, per fer-ho més senzill, en aquesta direcció. No queda molt ben marcat, que diguéssim. Ara sí, suposem que hagués anat en aquesta direcció. Aleshores, quan el llum hagués arribat a mirall semireflectant i una part s'anava per amunt, la part que s'anava per avant hagués trobat aquest mirall més en fora d'aquí on pareixia, perquè, esclar, tot l'aparell es movia en l'èter. Aleshores, aquest trajecte d'aquí hagués estat més llarg que aquest. I el llum que corria en aquest braç no hagués recorregut la mateixa distància que aquest altre. Conseqüència, aquí no haguessin arribat en fase, i en no haver arribat en fase, aquí hagués hagut una interferència destructiva, i això s'hagués notat. Recordem que una interferència constructiva com aquesta vol dir que els dos raigs arriben perfectament en fase i se sumen les amplituds, de manera que es veu una cosa semblant en aquesta la resultant de color taronja, mentre que si no arriben en fase, per exemple, com en aquest cas que estan molt desfasats, es veuria una resultant atenuada, o, depèn de com arribassin, depèn del desfasatge que tinguessin, es veuria una ona de forma distinta com és ara aquesta. El cas és que en l'experiment de Michelson-Morley no es va observar cap d'aquests comportaments a dins la raó experimental. Aleshores, no hi ha més remei que suposar que l'èter no existeix i que el llum es propaga en el buit sense necessitat de cap mitjà material que el suporti. Aquest experiment sembla que no va arribar a ser conegut per Einstein, o si ho va ser, no va ser massa analitzat. Einstein no necessitava aquest tipus d'ajuda per la seva teoria, però sens dubte, si l'hagués conegut, hauria estat un reforç a la seva teoria de la relativitat. S'ha de dir que aquest experiment venia a coincidir amb les conclusions de l'equació de Maxwell, que donaven una velocitat constant a la radiació electromagnètica, és a dir, pel llum, i aquesta velocitat no depenia de cap mitjà sobre els quals es desplaçés el llum. Per tant, l'experiment, si bé tenia un resultat negatiu, coincidia en les previsions teòriques del sistema d'equacions, la de Maxwell, més potent, més segur, més elegant, que es coneixia del moment de fer-se aquest experiment de Michelson-Morley. Res més en quant a aquest tema.